Molt bona nit. Iniciem la sessió del ple reunit en sessió ordinària de 22 de gener de 2019 a les 19:04. Primer s'excusa l'Ernest, que no pot, com a regidor, que no pot acudir en aquest ple, i passaríem a desenvolupar el primer punt, que és aprovació, si s'escau, de l'esborrany de les actes de les sessions anteriors, que són del ple del 20 de novembre i del 18 de desembre de 2018. Algun suggeriment, alguna qüestió? No? Doncs passaríem a aprovació. Vots favorables? S'aprova per unanimitat aquest punt. El segon punt de l'ordre del dia és donar compte de les resolucions d'alcaldia i de les actes de les juntes de govern local de 30 d'octubre, de 13 de novembre, 27 de novembre, 11 de desembre de 2018. I també donar compte de l'informe de pagament mig de proveïdors corresponent al quart trimestre de 2018. I també donar compte de l'informe de tresoreria i de la intervenció en relació al grau de compliment de la llei 15/2010 de 5 de juliol, pel qual s'estableixen les mesures de lluita contra la morositat corresponent a l'anualitat de 2018. Com que és donar compte, simplement donar compte al ple, també algun aclariment, no? Doncs passaríem al punt tercer. El punt tercer és l'aprovació, si s'escau, de la convocatòria de subvencions per a les entitats i associacions per l'exercici 2019 i de les corresponents bases reguladores. Senyor secretari, sisplau. Els acords a adoptar són: primer, aprovar la convocatòria de subvencions mitjançant concurrència competitiva destinades a entitats i associacions a Sant Places Garrigues per a l'exercici 2019, així com les corresponents bases que l'han de regir, el text íntegre de les quals es recull en l'annex de la proposta. Segon, establir que el termini per a la presentació de sol·licituds finalitzarà el dia 1 de març de 2019. Tercer, autoritzar la despesa amb càrrec a l'aplicació pressupostària 222.489.00 del pressupost de 2019. Quart, publicar les bases del text trimestral per aquesta convocatòria de conformitat amb l'article 124.2 del Reglament d'Obres, Activitats i Serveis per tal de donar-hi publicitat. Gràcies. El regidor de Cultura, Raül Casado, desenvoluparà aquest punt. Bé, gràcies, Montse. Bona tarda a tots i totes. Portem avui com a secretari aquesta aprovació de la convocatòria de subvencions de cara a l'exercici 2019 per al teixit associatiu del municipi, així com les seves bases reguladores que com s'ha comentat també, penjaran de la partida 48.900 del pressupost, que està dotada amb 40.000 euros aquest any i que s'atorguen mitjançant un procediment de concurrència competitiva entre aquelles entitats del poble que evidentment sol·licitin subvenció. Conjuntament amb el Reglament Municipal d'Ajuts a Entitats i Associacions que tenim vigent des de l'any 2010 i subsidiàriament la Llei General de Subvencions, formen el conjunt normatiu que regeix l'atorgament d'aquestes subvencions. Resulta evident un any més la importància de l'ampli ventall d'entitats i associacions que tenim a Sant Cugat com a motor principal de dinamització sobretot de la vida social del municipi i per tant continuem un any més donant-hi suport econòmic en el cas aquest que ens ocupa avui. En comparació amb les bases reguladores de l'exercici anterior, comentar que hi ha hagut algun cert canvi puntual, sobretot en l'articulat referent a les condicions d'acceptació d'aquestes subvencions, ja que s'han introduït referències en clau de perspectiva d'igualtat de gènere a l'organització de les activitats per part de les diferents entitats del poble i també en quant a la recollia separada i selectiva dels diferents residus que generen. El termini, com diuen les bases, per presentar les sol·licituds serà l'1 de març d'aquest any i en quant al canal de presentació de la documentació en si serà obligatòriament digitalment via tram, tal com recullen també les bases. Gràcies.
Gràcies. Alguna qüestió a desenvolupar? No? Doncs ho passaríem a votació. Vots favorables? S'aprova per unanimitat aquest punt de l'ordre del dia. El següent i quart punt és l'aprovació, si s'escau, de la convocatòria de subvencions per concedir ajuts individuals per materials i sortides d'alumnes d'educació infantil, primària i secundària, de P3 a P4 d'ESO, per l'exercici 2019 i per les corresponents bases reguladores. Senyor secretari, sisplau. Els acords a adoptar són: primer, aprovar la convocatòria de subvencions a atorgar de manera directa per la seva qualificació de social per concedir ajuts individuals per a material i sortides d'alumnes d'educació infantil, primària i secundària, o sigui, de P3 a quart d'ESO, empadronats al municipi i escolaritzats en centres públics per a l'exercici 2019, així com les corresponents bases que l'han de regir. El text íntegre de les quals es transcriu l'annex a aquesta proposta. Segon, establir el termini per a la presentació de sol·licituds. Començarà el dia de la publicació de la convocatòria de les presents subvencions i finalitza el 30 de desembre del 2019 amb dos inclosos. Tercer, autoritzar la despesa amb càrrec a l'aplicació pressupostària 231.465.00 del pressupost del 2019. Quart, publicar les bases del text complet i es tracta d'aquesta convocatòria de conformitat amb l'article 124.2 del Reglament d'Obres, Activitats i Serveis per tal de donar-hi publicitat. Gràcies. Tries com a regidora d'Educació. Tens la paraula. Bona tarda, gràcies, Montse. Com molt bé ens ha explicat el senyor secretari, les beques es tramitaran a través de serveis socials. Vindria a ser molt similar al que ens va fent des de fa molts anys, l'únic que tant el curs passat com aquest hem volgut concretar un barem més específic pel que fa a aquest tema, que inclou el material escolar, les excursions, les sortides a teatre i, vaja, en definitiva és perquè cap infant estigui exclòs d'aquests serveis i concretem més bé l'ajuda per a què va destinada, que abans era a nivell de serveis socials i de com més extens. Gràcies, Lina. Alguna qüestió a plantejar? No? Doncs també passaríem a votació. Vots favorables? S'aprova per unanimitat aquest punt de l'ordre del dia. Passem al següent i és l'aprovació, si s'escau, de la modificació de la relació de llocs de treball i plantilla de l'Ajuntament de Sant Cugat Sesgarrigues. Senyor secretari. Sí. Els acords són aprovar inicialment la modificació de la relació de llocs de treball que inclou l'àmbit, la denominació del lloc, la dotació de places, la vinculació jurídica, l'escala sota escala, el sistema de provisió, el grau de titulació, la jornada setmanal i les retribucions, així com la plantilla pressupostària. Segon, aprovar inicialment la modificació de la plantilla que figura al pressupost municipal de 2019. Tercer, sotmetre l'acord d'informació pública per un termini de 15 dies al moment en que s'entenderan aprovades definitivament en el cas en què durant l'esmentat termini es presentin al·legacions. I quart, trametre la còpia de la plantilla de la relació de llocs de treball modificats al Departament de Governació i a Relacions Institucionals al termini de 30 dies des de l'aprovació i publicar-les internament en el butlletí de la província de Barcelona i al diari de la Generalitat, de conformitat a l'article 73.4 del text refós de llei municipal i la règim local de Catalunya. Gràcies, senyor secretari. Algun tema per comentar al respecte? No? Com que és un tema molt tècnic, no desenvoluparem res perquè n'hi ha més cera que la que tenim. Per tant, endavant. Passem a votació. Vots favorables? S'aprova per unanimitat aquest punt. I el següent punt de l'ordre del dia, i sisè, és l'aprovació, si s'escau, de l'augment de les retribucions del personal de l'Ajuntament de Sant Cugat per l'aplicació del Reial Decret Llei
24 de 2018 de 21 de desembre, pel qual s'aproven mesures urgents en matèria de retribucions en l'àmbit del sector públic. Senyor secretari, sisplau. Els acords a adoptar són, primer, aprovar en aplicació del Real Decret Llei 24/2018 de 21 de desembre, pel qual s'aproven mesures urgents en matèria de retribucions en l'àmbit del sector públic, un increment de les retribucions del personal funcionari laboral al servei de l'Ajuntament de 2,25% en relació a les de l'any 2018 amb efectes 1 de gener de 2019. Segon, notificar el present acord a la persona representant del personal al servei de la corporació. Gràcies, senyor secretari. Bé, doncs aquest punt el que fa és proposar el que en un principi ja vam acordar amb el representant legal dels treballadors i treballadores de l'Ajuntament. També és un punt que ja estava contemplat aquest increment en el pressupost que vam aprovar els pressupostos 2019 que vam aprovar en aquest ple a la sessió anterior. Per tant, ja estava contemplat. I després dir que, sí, aquest Real Decret aquest decret llei estatal va ser aprovat al Consell de Ministres just aquí a Barcelona i per tant ens dona la possibilitat de la cobertura aquesta, malgrat no estiguin aprovats els pressupostos generals de l'Estat i per tant pels ajuntaments és d'obligar compliment per part nostra, per tant s'han anat fent les coses com calia. Per tant, no cal retardar més pagament al personal. Si es pot pagar a la nòmina del mes de gener, ja no cal retardar-ho més. Tenim la voluntat i l'obligació de fer-ho, per tant, no hi ha més. Alguna qüestió a comentar? Doncs ho passem a votació, vots favorables. També s'aprova per unanimitat. El setè i següent punt és l'aprovació del resum numèric del padró d'habitants de 1 de gener de 2018. Endavant, senyor secretari. Indicaré una mica quin és el resum que puguin conèixer una mica les xifres dels assistents. L'aprovació del municipi a 1 de gener del 2017 eren 980 habitants, homes 474 i dones 506. A 1 de gener del 2018 són 990 habitants, han pujat 10, és a dir, homes 474 s'han mantingut i dones 516. Llavors els acords a adoptar són primer aprovar, és únic, el resum numèric del padró d'habitants corresponent a la rectificació realitzada amb data en efectes 1 de gener del 2018 segons la gestió realitzada per la Diputació de Barcelona. Gràcies, senyor secretari. Bé, doncs, com veureu, cada vegada s'està incrementant, sembla que hi ha un punt d'inflexió en el que, si bé la crisi socioeconòmica es va perdre molta població aquí a Sant Cugat, es va estabilitzar i ara en aquest moment sembla que malgrat les altes i les baixes s'està equilibrant i s'està incrementant. Ens falten uns poquets per arribar a 1.000, ens falten 10 habitants per arribar a 1.000, cosa que fa uns anys enrere els veiem com bastant complicat. Algun comentari? No? Passem a la votació, doncs, amb vots favorables. S'aprova per unanimitat el punt número 8 és la sol·licitud d'atorgament de la Creu de Sant Jordi a la Societat Coral Raïm de Sant Cugat Sesgarrigues amb motiu dels 100 anys de la seva creació. Endavant, senyor secretari. Els acords a adoptar són primer sol·licitar al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya que atorgui a la Societat Coral del Raïm la Creu de Sant Jordi coincidint amb l'any de la celebració del centenari de l'entitat i en reconeixement a la seva tasca en la defensa de les tradicions, la cultura, la música
i la llengua catalana i ser referent cultural i social a Sant Cugat, les Garrigues i al país. Segon, promoure i difondre aquest acord entre les persones ciutadanes, les entitats i les associacions de Sant Cugat, les Garrigues per tal que aquelles que així ho considerin puguin adherir-se a la sol·licitud per donar-hi suport. Tercer, sol·licitar als ajuntaments de la comarca i al Consell Comarcal de l'Alt Penedès l'adhesió a la sol·licitud de la Creu de Sant Jordi. Quart, comunicar aquest acord al president de la Generalitat, al conseller de Cultura, al director general de Cultura Popular i Associacionisme Cultural de la Generalitat i a la Societat Coral del Rei. Gràcies, senyor secretari. Començava com a regidor de Cultura per ens parlar d'aquest tema. Bé, gràcies, Montse, de nou. Portem doncs aquesta aprovació en aquest antepenúltim ple de l'ordre del dia, aquesta sol·licitud d'atorgament de la Creu de Sant Jordi a la Societat Coral del Raïm amb motiu, entre d'altres, dels 100 anys de la seva fundació. I dic entre d'altres perquè més enllà de coincidir amb la seva celebració del seu centenari, que és quelcom per treure's el barret, creiem que la Societat Coral del Raïm mereix aquesta distinció per tot allò i més que ha fet l'entitat a favor tant del municipi, de la seva vida cultural i social, com de Catalunya, sempre defensant valors com s'han dit com la tradició, la cultura, la música o la llengua catalana. I bé, tot això amb un valor afegit penso que increïble, ja que com bé sabem tots i totes que ens dediquem a la vida associativa, doncs consolidar una entitat a aquest nivell requereix molt d'esforç, molt de treball, molt de temps i molta voluntat per aconseguir-ho. Així doncs, treballarem per aconseguir el màxim suport possible, com hem dit, i desitgem finalment que el Departament de Cultura consideri i tingui oportú atorgar la Creu de Sant Jordi a la Societat Coral del Raïm. Gràcies. Gràcies, Raül. Alguna aportació al respecte? Endavant, Anton. Gràcies, Montse. Bon vespre a tothom. Primer dir que és un plaer poder avui votar aquest punt, perquè, ho ha dit el Raül, no és fàcil arribar al centenari, i més quan ha estat la mateixa entitat que ha dit, ostres, demanem al consistori si volen tirar endavant el tema de la Creu de Sant Jordi. És a dir, que per part seva ha sigut una gran encert el poder dir demanem-la, i també és un encert del consistori que dir endavant, fem-ho i ojalà ens la concedeixin, els li concedeixin amb ells, no? Darrere d'ells els altres. La nostra enhorabona. És un gustasso que aquest any que fareu tantes activitats per celebrar el vostre aniversari, un dels actes importants sigui aquest, perquè se'ls acabi poder concedir la Creu de Sant Jordi a la nostra coral. És un plaer poder avui votar aquest punt. Gràcies. Moltes gràcies, Anton. Doncs passi a la votació. Vots favorables? S'aprova per unanimitat aquest punt de l'ordre del dia. Passarem a pregs i preguntes. Passarem a pregs i preguntes. Gràcies, Montse. Bé, en l'últim ple ordinari que es va fer al novembre, us vam proposar de seure plegats per intentar trobar una solució al tema del punt de venda de premsa escrita que havia desaparegut, que ja no està al forn, i vam proposar de seure'ns a veure si trobàvem la solució a aquest tema. Era saber, vaja, com que fins ara encara no ens heu dit veniu, xerrem-ne i parlem-ne i intentem buscar alguna solució, doncs era per recordar-vos-ho que quan vulgueu estem a disposició vostra per intentar trobar una solució a aquest tema. Això per una banda. Després, l'últim dia a dia que es va publicar a la columna que utilitzem nosaltres cada mes, vam parlar aquesta vegada
dels miralls que hi ha als carrers per la circulació, per facilitar la circulació, el trànsit. Volíem saber, Jordi, com a regidor de Via Pública aquest, si havíeu agafat aquesta proposta i si havíeu començat a mirar alguna cosa al respecte. Sí, senzillament si la proposta que llançàvem nosaltres del dia a dia, del tema d'ampliar miralls al poble, si ja us ho havíeu pogut mirar i com estava el tema, si em pots contestar això. Després, també voldríem saber com està el tema de l'hotel d'insectes del Bosquet. Quan es farà el canvi d'ubicació i on es farà aquest canvi. Després també volíem parlar dels robatoris que s'estan tornant a produir. Sabem que és cíclic, però per desgràcia el tema dels robatoris segueix estant sobre la taula. Dies enrere han entrat a força cases, entre elles el barri de Puigcigró, també la Serra Vella s'ha trobat en què els hi retataven les cases. Veïns veien com gent de fora al poble retatava les seves cases. No és casualitat que parlem de barris que estan separats del centre, com puguin ser Puigcigró i Serra Vella. Són barris que és fàcil entrar, és fàcil sortir i ningú t'ha vist. Recordem que després de l'onada tan gran que va haver-hi temps enrere i després de la pressió que van fer els veïns i les veïnes del poble, vau posar 3 càmeres de videovigilància. Està bé, està molt bé que es fes aquest pas, però veiem que potser són insuficients. Potser cal posar-ne alguna més. Cal que estudieu, que us plantegeu seriosament posar alguna càmera més. I us volíem proposar diferents llocs, a veure si serien oportuns. Per la vostra consideració creiem que sí, és a dir, ens encantaria que d'aquí poc digueu, mira, el que ens heu proposat ho tirem endavant. Hem estat mirant aquests llocs i un dels punts, creiem que crítics, perquè és molt fàcil entrar i sortir i aquí no t'ha vist ningú, és el carrer de les Creus, a dalt de tot el carrer de les Creus, amb la carregada. La carregada allà al mig és un problema molt gran. Allà seria un punt on posar-ne una. Un altre punt on seria posar-ne una és a la Creu de la Massalliga, perquè és un altre 3 camins, va a Puigcigró, entrada-sortida és també un punt important. Llavors n'hi ha una altra que ja està col·locada, però que mirant com està vam pensar si la reubiquéssim en el mateix lloc però una miqueta més avall, que és la que està a tocar la parada del bus. Si la tiréssim una mica més enrere, potser cobriríem el que és l'entrada de Puigcigró i el carrer de les Pallisses. Senzillament seria no moure-la de la carretera, sinó baixar-la una miqueta. Així, aquestes dues entrades, tant les Pallisses, el carrer de les Pallisses com el barri de Puigcigró, quedaria mínimament més vigilat, perquè ara no està gens, perquè la càmera està just passada a l'entrada de Puigcigró. A veure, ens encantaria que d'aquí poc ens poguéssiu dir, mira, ho estem estudiant, estem demanant pressupost, a veure si aconseguim tirar endavant. Un altre tema que us volem posar sobre la taula és els cotxes que aparquen a la plaça de l'Església. La plaça de l'Església està col·lapsada. Hi ha un tou de cotxes aparcats, hi ha un senyal que ho prohibeix i allò és un problema greu. L'última moda, perquè ens hi hem trobat diverses vegades, hem fet fotos diverses vegades de cotxes diferents, casualment, per veure que no era sempre el mateix cotxe. Si voleu, ja us passarem, però no crec que això sigui el més important. Doncs total, la moda ara és aparcar al costat de la barana de la paret de l'església. És a dir, la gent passa que es pot agafar allà, aparquen allà. A una banda es va posar un test, a l'altra banda doncs hi aparquem. Realment és complicat ara pels vianants passar per allà, perquè vens al carrer de les Creus i et topes amb un cotxe. Ves allà, suposo que ho visualitzeu. És complicat. I això comporta un perill pels veïns i pels cotxes que circulen per la plaça, perquè és com un eslàlom. Ens direu que el casc antic té una falta important
d'aparcament. També ens direu que d'uns anys cap aquí ha augmentat el nombre de cotxes dels veïns i veïnes de la zona. I també us direu que no és fàcil trobar una solució a aquest tema. No diem que sigui fàcil, però cal treballar-hi. El que sí diem és que porteu 16 anys, gairebé 16 anys al govern, al vostre grup. No s'hi val a dir algú que tu portes menys. El vostre grup porta gairebé 16 anys, És que ja m'ho vas dir una vegada, no hi tornem a caure. Doncs porteu gairebé 16 anys i aquest tema va de mal en pitjor. Les úniques actuacions que es veuen, que heu fet, és anar col·locant torretes en diferents llocs del poble perquè no es pugui aparcar. Això solventa una problemàtica molt específica, que és la que els veïns d'alguna casa concreta, per les raons que siguin, els hi costa accedir a casa seu i demanen una solució. Només solventa això, però agreuja el problema real, que és que estem traient places d'aparcament i la plaça, i a més a la plaça encara és més complicat. Imagineu-vos que un dia, per la raó que sigui, hi ha una emergència a la plaça i per allà ha de passar o ha d'entrar un camió de bombers, pel que sigui. Esperem que no passi mai, però podria passar. I resulta que la plaça està patada de cotxes, davant del forn, davant de la residència, davant de l'església, a la barana de l'església. Vaja, però és una cosa com impossible. Què passa? Un camió de bombers no pot passar. Evidentment que és una situació bastant extrema, però no és impossible. No és impossible una situació complicada en què hagi de passar un camió gros per allà per la raó que sigui. És a dir, que jo tornem a dir tu perquè el tema et pertany, creiem, demanem que comenceu, si més no a la plaça de l'església, a posar una mica d'ordre. A veure quina solució es pot trobar perquè els cotxes no hi aparquin, perquè amb bon criteri, temps enrere, es va posar un senyal de prohibit d'aparcar, però, vaja, sabem que hi ha gent que no és cívica, sabem que però cal treballar aquest tema i us demanem que us hi poseu. Què més? Tenim un altre punt, és en relació a la pancarta dels presos polítics. La vam tornar a arrencar no fa gaire i us volia fer una proposta, a veure com la trobeu. Som conscients que cada pancarta val uns diners i si no anem errats ja en portem 3, 4, és a dir, ja ens han pres, ens han robat 4 pancartes i això no pararà, sembla que no hagi de parar. Hem estat donant-li voltes, hem estat buscant diferents opcions, hem estat mirant la façana de l'Ajuntament, hem estat mirant l'Ajuntament com és i n'hem trobat una. Ens agradaria molt que la sospesséssiu, que li donguéssiu el vostre suport. Hi ha una vidriera aquí que dona a la plaça on hi ha la balconada que es fa el pregó de festa major, on es reben els Reis d'Orient, etc. Hi ha una vidriera molt gran, molt alta, i la nostra proposta és que la propera pancarta de presos polítics la poseu a la vidriera però per dins de l'Ajuntament. D'aquesta manera el tema queda cobert, ningú la pot prendre i estaria protegida. És una manera d'intentar que no torni a passar, que no ens la tornin a robar. Creiem que aquesta pancarta hi ha de ser mentre tinguem presos polítics. Va ser un acord de ple, tots vam estar d'acord, doncs intentem buscar solucions perquè no ens la tornin a prendre. Vale? Vale. Després, com a últim punt, des de l'equip de govern, més d'una vegada i de dues, heu portat al ple manifestos, declaracions, mocions, per deixar constància que Sant Cugat està en contra de la violència de gènere,
que s'aposta per formar part de la xarxa de ciutats lliures de tràfic de dones, nenes, nens destinats a la prostitució. Tot sovint porteu a ple aquests temes molt socials, temes molt candents, temes que realment són preocupants, però també n'hi ha d'altres que també hi són. I ens dol. Per què us fem aquesta reflexió? Perquè ens dol. Ens dol molt, molt veure que avui, en cap moment, heu tingut un petit comentari pel que està passant amb el vaixell de l'Open Arms. El vaixell de l'Open Arms fa una funció tremenda, una funció que cap govern vol fer. Si més no, des de l'estat espanyol no hi ha manera que facin res, perquè resulta que el partit que governa, el Partit Socialista Obrer Espanyol, no els deixa sortir al port de Barcelona. Com que no els deixa sortir al port de Barcelona, hi ha una sèrie de gent, molta gent com nosaltres, que ha hagut de fugir de casa seu. És molt trist que avui, que teniu l'oportunitat de treure aquest tema, de solidaritzar-vos amb aquesta gent, ens dol molt que no ho hagueu fet. I ens dol molt que ho feu quan és el vostre partit que ho fa. També ens dol aquest silenci que mostreu. Ens dol que tampoc hagi dit res per les detencions de la setmana passada, les 16 detencions que es van produir a Girona. Recordem que es va detenir a gent sense cap mena de vinculació amb cap entitat. Es va detenir a 2 alcaldes, es va detenir a membres del CDR, membres com nosaltres del CDR, i es va detenir gent que treballava en aquell moment com un fotoperiodista. Detencions ordenades altra vegada pel PSOE, el vostre partit, a l'estat espanyol. I resulta que la delegada del govern, la senyora Cunillera, una persona de llarga trajectòria dins el PSC, fins avui, en una entrevista, no ha parlat del tema. Ens dol aquest silenci còmplice de les decisions que prenen els altres amb un vostre, però que són de la vostra incumbència. Si us en voleu desmarcar, si creieu que són temes candents, avui era un bon moment per parlar-ne. Senzillament no calia fer grans coses, senzillament condemnar-ho com ho estem condemnant ara nosaltres. Ens hauria agradat molt, sobretot perquè són temes que toquen, temes molt sensibles, que és molt possible que en un altre moment us hi haguéssiu afegit. Res més per ara, gràcies. Bona tarda. Torno a recordar que estem a la secció de pregs i preguntes dintre d'un ple municipal que té un funcionament determinat. Jo em vaig recordant i que aquí podem tractar tota una sèrie de temes, però hi ha un mecanisme propi de com es funciona dintre dels plens municipals. Si es vol tractar un tema i desenvolupar-lo i demanar el suport i acords de plens sobre qualsevol tema, es pot presentar aquí en el ple amb una moció, tal com s'ha fet amb totes les mocions que s'han presentat, es debaten els temes i s'aproven i cadascú es pot manifestar la seva opinió, posició, proposta o el que sigui. Dit això, em sembla que tots estaríem molt d'acord en aquest ple, una cosa que he vingut ara aquí posada una mica en falca, com seria tota la tasca que estan fent el vaixell d'Open Arms com a entitat. Per tant, amb això potser dieu que no s'ha parlat aquí, però es pot parlar tranquil·lament, però dintre del funcionament que té un ple.
Un ple municipal és presentar unes mocions i debatre-les i llavors nosaltres ho treballem. No, aquí anar traient temes que podíem estar d'acord, sí, no, uns quants que sí, uns quants que no, bueno, doncs vale, però no, això no ens porta enlloc a nivell pràctic. Vull dir que en tot cas aquest és un tema que val, sí, és que possiblement a nivell personal molta gent ja està implicada com a ONGs en aquest tema concret que vosaltres heu fet. Per tant, ens situem dintre el marc que és els plens municipals i el mecanisme de funcionament que és entrar a l'Ajuntament les mocions i treballar-les o conjuntament, n'hem presentat conjuntament o cadascú pel que li sembla. Dit aquest punt passaríem al tema de la pancarta. Hi havia aquí la proposta de canvi d'ubicació de la pancarta que va ser demanant la llibertat i el suport als presos polítics, que va ser un acord de ple municipal. Com bé heu dit, ja hi ha 3 vegades que l'han presa. L'última la van lligar superforta i que va assistir en el Bacó Terra. Però la Eva té ja una proposta feta per preservar una mica més aquesta pancarta, que per sistema es veu que sempre tiren a terra o prenen en els diferents municipis. Pots dir-ho, sisplau? No, bàsicament l'havíem mirat més forta l'última vegada, ara deu fer un mes i pico, 2 mesos com a molt, però sempre l'han trencat fent servir el mateix sistema que era tallant el cable. Llavors ara ens hem estudiat una altra proposta, de fet sembla que ja està preparada, que avui s'havia d'anar a buscar, si no s'ha anat a buscar avui. Hi ha tant per dalt com per baix uns forats i es passarà un cable d'acer que no puguin tallar. Llavors era l'última idea. Es pot valorar aquesta vostra? Sí, ara ja em sembla que la tenim foradada per posar el cable d'acer. Un cable d'acer els costarà molt tallar. O sigui que és el de tallar i tirar a terra, no crec que pugui. Però continua estant al establir. No sé, es pot intentar valorar o posar aquesta a veure què passa i ara que ja està preparada per fer-ho així. Però bueno, que el que té ganes de fer buscarà la mínima per fer una altra cosa. Pel que fa al tema de l'aparcament en el nucli vell del poble i els temes de no respectar les senyalitzacions que hi ha instal·lades, és un tema que és cert, és un problema que tenim en el casc antic i que es va debatre aquest tema en el Consell de Poble, hi ha un estudi previ fet, no és fàcil de resoldre, no és fàcil. I bé, i seguirem treballant per veure de la millor manera de poder-ho resoldre. El tema d'aparcament, nosaltres sí que per oferir, perquè no és que no hi hagi lloc per aparcar, és tema de que la gent aparca on no ha d'aparcar. Aleshores és enviar els Mossos d'Esquadra, perquè justament ara, molt a prop del nucli vell i que és molt fàcil accedir-hi, quan hi ha més esdeveniments, potser a la plaça de l'Església, és el que s'ha habilitat, que és hi ha la rampa d'accés en el que nosaltres diem de terreny del bolet, que queda molt a prop. Però és que també diem que no n'hi ha problema d'aparcament, perquè al llarg del carrer Comú es pot aparcar el cotxe. Les gent són molt còmodes i volem aparcar davant de casa i la plaça de l'Església, és cert, hauria de servir només per fer el petit recà de comprar el que s'hagi de comprar, marxar i o fer gestió correus o fer la gestió que s'hagi de fer a la residència i aparcar un altre lloc. Això és que és així. És que hi ha mals hàbits de les persones i això és un problema. La veritat és que el tema de respectar les senyalitzacions, tant en temes de velocitat com els temes d'estop, com els temes també d'un sol sentit
en una mateixa direcció, una direcció respectar en el sentit contrari, doncs la gent ho fa. I què vas? Vas a cridar els Mossos? Sí, és una possibilitat. De fet, sempre que hi hagi un cotxe que hi hagi mal aparcat i algú li molesti no pugui sortir de casa o el que sigui, pot cridar els Mossos d'Esquadra. Això és així. Ciutadans ho podem fer-ho. Nosaltres no tenim policia local, però tenim delegat al servei els Mossos, per tant es pot utilitzar. Però sí, teniu raó, és un problema a resoldre el tema dels aparcaments, tot i que hi ha aparcament suficient al centre del poble. Els temes són els temes d'evitar el trànsit a hores punta, que no ho hem comentat, aquí no ha sortit, però sí que hi ha un altre problema d'hores punta d'entrada i sortida de l'escola, augmentar, veure com es pot privar el trànsit aquest, no? Com es pot regular aquest trànsit. Una de les propostes que nosaltres tenim i que de fet a nivell urbanístic estem treballant és l'obertura del carrer que Pau Casals que comunica a la carretera de la Travessera. Aquest carrer el que ens ha de facilitar és tot el trànsit que va a l'escola, a la piscina, a la zona esportiva, que hi ha molt de trànsit, ja sigui a l'escola durant el dia normal i corrent, com el que és els caps de setmana quan hi ha partits de futbol. Això hauria de permetre poder drenar en carrers molt més amples les entrades i regular les entrades i sortides del poble. Aquestes qüestions no són fàcils de resoldre, no són ràpides de resoldre, però el tema de l'Ajuntament és aquest i per tant hi seguirem treballant i aquesta és la nostra obligació. Pel que fèieu referència que fa 16 anys aquí que estem a l'equip de govern, els que estem ara en aquests moments, i del mateix grup municipal, és cert també, ja era una preocupació que hi havia en el seu moment, però sí que és cert que actualment, tot i que vosaltres ja heu dit que ja sabíeu la resposta que us donaríem, però nosaltres, com és lògic, hem de fer evident que és una realitat i hem de prendre consciència de que en 16 anys a les cases cada vegada hi ha més cotxes, els cotxes cada vegada són més grans, la gent té més dificultats per passar pels carrers amb els cotxes perquè els cotxes no han ampliat la seva mida i per entrar als garatjos i sortir de casa seva. I això són realitats que van canviant i que hem de conviure amb aquestes coses. És el que ens toca, la civilització es porta això. Bé, en tot cas, seguirem treballant, s'admeten totes les propostes, perquè totes les propostes són bones i creatives també. La veritat és que entre tots hem de trobar la solució millor, si n'hi ha, i hem d'anar provant per millorar això, l'aparcament i el trànsit en el poble. Un altre tema que heu tret ha sigut el tema dels robatoris. Tot el suport a les persones que han estat víctimes de robatoris, realment és una lacra que tenim, la veritat, altra cosa no podem dir. Què més voldríem que no ens passés? Sabeu que vosaltres, que s'ha fet un esforç i una inversió molt important instal·lant càmeres de fotografia, que n'hem instal·lat 3 al municipi. És un esforç molt important per un municipi tan petit, però es pot estudiar d'instal·lar-ne més, tot i el cares que són, i si el pressupost municipal ho pot suportar. Això, per tant, benvingudes siguin les idees. I estem treballant amb els Mossos d'Esquadra, col·laborant estretament de la manera que es pugui per facilitar tota la informació que hi hagi. En tot cas, sempre suggerir qualsevol sospita, qualsevol cosa, sempre trucar al 112, perquè són els Mossos els que amb la informació que podem donar
tota la ciutadania i amb la col·laboració ciutadana podem ajudar, encara que a vegades ens sembli que no té importància. Tot té importància, cada petit detall, perquè quan es transmeten als Mossos d'Esquadra ells poden analitzar amb molta més capacitat tota la informació. I això és el que estem fent des d'aquí, els esforços d'un petit municipi, el que estem fent ara, però que també anar dient que la col·laboració ciutadana és boníssima i és superimportant, i així també ho valoren els Mossos. Bé, el tema de l'hotel d'insectes. A l'hotel d'insectes s'ha de traslladar, quan ens han demanat l'empresa que està al costat, que és el COA, és TCI, que pels seus protocols no està ben ubicada en el moment que es va escollir a través de l'associació dels Amics de la Font del Cuscós. Va treballar per fer amb una ecofira aquests hotels d'insectes i s'està mirant una millor ubicació, que segurament es farà ara, l'hivern, que molts estan en l'atac invernal, a un lloc que no estigui tan a prop d'aquesta empresa, perquè ells, per temes de seguretat alimentària, no els hi compleixen els protocols. Nosaltres, en principi, es va estar aquí perquè no es tenia aquesta informació que ara es té. Però s'ha de treballar conjuntament també amb l'entitat que ho va instal·lar i ho ha treballat. Per tant, s'ha de fer de forma participada amb aquesta entitat. Els miralls a la via pública que havia suggerit, vols fer algun comentari, Jordi, sisplau? Bona tarda. Bueno, es que son varias cosas que nos preocupan a todos. Temas de vía pública, que son cosas que estan estudiant i s'estan treballant. Sí que és cert que hi ha, com deia la Montse, últimament molts temes de discutir de pàrquings que s'estreix, veïns que tenen problemes per accedir als seus pàrquings, que s'està treballant, però clar, et dones unes festes que et demanen molts més, vull dir que tampoc és intenció d'omplir vam parlar d'omplir el poble de línies grogues, que és com acabarien, no? Llavors estan valorant totes les propostes perquè són diverses que s'han accedit i s'han de mirar. Temes sobre la plaça també ho mirarem i dels miralls sí que és cert que s'ha de mirar perquè ja són les objectives que jo m'hi trobo també, sortir del carrer de l'escola, per exemple, és un punt crític que jo és una frenada i ho estem parlant ella. Però són diversos temes que ens preocupen a tots i s'han de mirar. Velocitats de cotxes que van bastant ràpid, que mirarem com ho podem comparar, el carrer del pont és un carrer que baixa bastant ràpid els cotxes, s'ha de mirar també. Són diverses coses que s'estan treballant. Gràcies. Quedava un tema que era el punt de venda dels diaris. No ho hem estudiat des de l'Ajuntament, la no viabilitat econòmica des de la competència o que si l'Ajuntament s'ha de dedicar a vendre els diaris. No s'ha estudiat aquest tema. No era una proposta que hi havia, en principi no forma part de les competències, ho vàrem estar comentant i no he parlat amb secretaria i amb internació sobre el que es pugui vendre aquí. Igual hi ha altres possibilitats, no ho sabem, o potser es podria plantejar de fer una oferta si hi ha algú que es vol guanyar la vida en el municipi venent diaris o amb algun sistema d'aquest, igual a nivell de lliga o coses d'aquestes, i fer una difusió del tema per promocionar que els comerços d'aquí puguin fer-ho, però és una qüestió que encara l'Ajuntament no s'ha posat a treballar d'aquest tema. Cal tenir en compte que estem en un moment de tota l'era digital i tot influencia que la gent es pugui guanyar la vida venent en forma paper, tot i que som un col·lectiu, jo incloent, que ens agrada la veritat mirar i llegir el diari, però no és un tema que en aquest moment haguem treballat. Però seria ben admès algun suggeriment o aportació referent a aquest tema. Bé, si no hi ha res més per tractar, o teniu alguna coseta? Sí? Endavant, és la paraula. Sí, perquè fa l'efecte que no... Només en aquest punt, no m'has entès. Potser els teus companys sí, però potser tu no.
Nosaltres el que vam proposar en l'últim ple ordinari era que ens sentéssim plegats per treballar el tema. Era això. Ho vam dir-ho llavors. No te'n recordes? Bueno, no passa res, t'ho recordo jo. Ja t'ho he dit quan ho he comentat. En l'últim ple, quan vam exposar el tema, vam dir que estaria bé que si, com volguéssiu, ens assentàvem amb vosaltres a parlar-ne, a buscar una solució. Vam dir-ho llavors. T'ho he dit ara. Més que res perquè m'ha fet l'efecte que no havies entès el comentari, no ens hem entès. Després, la teva primera intervenció, després de les nostres preguntes, els nostres pregs, has dit, et torno a recordar, també recordem nosaltres que al ple, i t'ho puc dir perquè ens hem assessorat, ja t'ho vaig dir anteriorment i t'ho torno a dir ara, al ple es pot parlar de tot, de qualsevol tema. Sigui una moció que entra dins l'ordre del dia o sigui com un comentari que fem nosaltres amb un prec, senzillament de ei, per què no condemneu aquest tema? No hem volgut entrar en una moció i no l'hem volgut entrar expressament, hem volgut fer un prec de per què no us apunteu a aquest tema, tant a l'un com a l'altre. Un l'has obviat totalment, el de les detencions, aquest no existeix, no m'estranya. Són detencions que venen del PSC, que venen del PSOE, del vostre partit, clar, aquí, no ens hi posem. Bé, torno a recordar-te, es pot parlar de qualsevol punt a l'ordre, de qualsevol tema al ple municipal, de qualsevol. Has comentat que teníeu un projecte per l'aparcament. Doncs ens agradaria molt tenir-lo, si ens el podeu fer arribar. També quan parlaves de l'aparcament de la plaça, que està mal aparcats, els cotxes i tal, que poden trucar els Mossos, evidentment que poden trucar els Mossos, però que truquem, que venen, que no venen, has reculat i has anat cap on volies anar. És a dir, sí, però aquesta no és la solució, trucar els Mossos. La solució és posar-s'hi, arremangar-se, i com us hem dit des d'un inici, sabem que la solució no és fàcil, doncs seure, parlar, pensar, buscar projectes, buscar solucions, moltes històries es poden fer. Trucar als Mossos sí seria l'última, clar. I no parlàvem de regular el trànsit, aquí ens has colat un vol, o ens has fet un anunci de la teva rotonda. No parlàvem de regular el trànsit, de l'entrada del poble, de les hores punta, les famoses teves hores punta. No hi ha tantes hores punta al poble. Només recordar-te que el nostre punt era de l'aparcament, no del trànsit que col·lapsa Sant Cugat. No era aquest. Però bé, suposo que entra dintre de la vostra manera de treballar, no? A mi parlant d'un tema i entra un altre. Vale. Doncs molt bé. No ens convencereu, ni a nosaltres ni a moltíssima gent del poble, amb aquesta rotonda que voleu posar. Que per cert, ja que has fet el tema tu, ja teniu el projecte redactat? Si ens ho volguessis explicar. Després també, Eva, quan comentaves la pancarta, realment és una proposta, veig que ens preocupem, et preocupes, m'agrada sentir-te dir això, no? Si pel que sigui falla la vostra opció, no vull que falli, no vull que falli, però un cable d'acer no es pot tallar, però una tela sí, i potser no et tallen el cable, però te'l deixen, que et tallen la tela. Vull dir que no oblideu la nostra proposta per si de cas la vostra no funciona, ojalà funcioni i ojalà no n'aprenguin més, però veient com van a tot arreu és molt possible que torni a desaparèixer, sabria greu. I després crec que per ara, sí, per ara ja està. Gràcies, Montse. Gràcies, Eva.
A veure, gràcies, Anto. Sí, bueno. A veure, el projecte de la rotonda, que vosaltres dieu rotonda, no és un projecte d'una rotonda. És el projecte del futur que està contemplat i dibuixat a baix en el POUM des de l'any 2007 i que contempla l'ampliació, l'obertura d'un carrer, el carrer Pau Casals fins a la Calarada, fins a la Travessera, i que Diputació, i com regeix les normes urbanístiques, l'enllaç ha de ser una rotonda. Però aquí justament el que vosaltres identifiqueu com una rotonda resulta que el més important és l'obertura del carrer Pau Casals per drenar el trànsit al poble. I això és així, perquè el poble creix, el poble creixerà més i les coses canvien i s'ha de donar una resposta i una solució en el trànsit que passa per aquí tot el centre del poble. I això està a baix, és públic, és del 2007. Llavors, el projecte específic de desenvolupament d'aquesta fase, això, quan els tècnics ho hagin elaborat el projecte específic exacte, llavors es presentarà i ha de passar l'aprovació del ple. No, un moment, ara te diré la paraula, tu anotes en tot cas. Aquest és el tema del POUM amb el desenvolupament del SUT7 i que s'identifica com a SUT7, no com a rotonda, perquè la rotonda és un element més urbanístic, però que contempla habitatge social, obertura del carrer i un sector d'equipaments. I això és el PAC que va en aquesta fase. L'altre tema. Un del tema era quan hem parlat de l'estudi que hi ha fet sobre el tema del trànsit en el poble de Sant Cugat, hem parlat que hi ha un estudi elaborat i treballat, que també es va treballar en el Consell de Poble, i que estem treballant en un projecte. Per tant, en el projecte ja estem treballant. Us el presentarem fins que no estigui treballat i elaborat, i a més segurament serà en participació ciutadana per anar recollint, com es fan tots els estudis, per anar recollint les diferents propostes de les persones i dels usuaris, perquè és la millor manera de poder trobar més solucions o solucions, si més no, més fàcils pels propis usuaris que tenim, que són dels carrers i del poble. Pel que fa al tema de que al ple es pot parlar de tot, evidentment, vosaltres parleu tot el convenient, jo us defineixo la manera de ser efectius en un ple i quan es vol resoldre un tema o apoyar-lo i posar tot el convenciment es fa amb aprovació del ple, no només en debat, sinó amb aprovació, i aquestes aprovacions del ple es passen als diferents organismes, ja sigui Generalitat, Diputació, els competents, Consell Comarcal, Justícia, qui convingui. I aquesta és una manera efectiva de treballar les coses. Però, evidentment, que com per parlar la llibertat d'expressió és lliure, sou ben lliures d'explicar el que convingui, com nosaltres també som ben lliures a l'hora de desenvolupar un tema d'aparcaments i de trànsit i de circulació, podem fer totes les aportacions que nosaltres creiem convenients per relacionar i per embarcar dintre del context quan parlem de via pública, de trànsit i de senyalitzacions i d'aparcament, perquè tot va enllaçat, no està parcialitzat. Pel que fa a la venda de premsa del tema aquest que vau dir, que l'Ajuntament vam entendre que la possibilitat que l'Ajuntament venés diaris aquí a l'Ajuntament, i és un tema que no vam treballar. Personalment no ho vam entendre, jo no vaig entendre en cap moment que s'oferíssiu de treballar ja alguna possibilitat o que ja teniu en ment alguna proposta per veure si es podien vendre diaris o quina era l'estratègia. Vam entendre que l'Ajuntament vengués els diaris. En tot cas, no patiu, la setmana que ve ens emplacem i treballem aquest tema de la venda de diaris i
vista sobre el que convingui, com seria la millor manera de poder-ho treballar-ho aquí. I dit aquest tema, jo em sembla que ja podem aixecar la sessió en el ple perquè ja hem acabat tots els tres i preguntes i respostes. A veure? M'has dit que podia parlar, que m'apuntés 4 coses i que podia parlar. Doncs sí. No hem dit ni vam dir que venguéssiu diaris. Llegeix-te l'acte o mira el ple que està penjat a les xarxes. Això per una banda. I per una altra banda, quan t'he demanat el projecte de la rotonda, no t'he demanat el projecte del pou ni del Sotó. T'he demanat el projecte que has dit tu després, el que s'està redactant. No calia que em diguessis tota la retaïda des del 2007, això ja ho sabem. Si m'escoltessis quan jo parlo, no caldria que haguessis tot això dient ei, s'està redactant. Perfecte, ja està. Saps què passa? Que a vegades, Montse, sembla que no ens escolteu quan parlem. Ho parlem molt clar, és molt fàcil el que diem. És molt fàcil i molt entenedor. I moltes vegades fa la sensació que ves, mira, oi? Va, que parlin i quan acabin ja tanquem. No, Montse, no. Les coses es fan diferent. Gràcies. Bé, donem per aixecada aquesta sessió. Bona nit, gràcies per la vostra assistència.